una de les Laies. Vols amb aquesta aèria o no? Anem amb la Laia. Quines Laies? Quines Laies? Cantades a la plaça Sant Josep Oriol. Bona festa major. Bona festa major de Santa Eulàlia. Visca Santa Eulàlia. Ara estem a la trobada de les Laies a la plaça Sant Josep Oriol. I aquests són els geganters. Són una passada, aquests geganters, eh? Estan a punt de sortir amb cercavila. Ja comença la cercavila de les Laies. Molt bé. La gegantona del Pi i la geganta, la immensa geganta del Pi. Sortida de la cercavila. Bueno, el Raval. La Maria Laneta de la Barceloneta. Que guai. La Marieta de l'Ultiu i la Cati. Del casc antic. Xulíssim. De la Santa Maria del Mar. Molt bé! Oh, que guais! Que guais! La geganta de la ciutat de Barcelona. Ja arriba l'Eulàlia.
Bravo! L'ofrena floral a Santa Eulàlia. Visca Santa Eulàlia! Visca! Giganta de la ciutat. Laia, que encapçala...
aquesta passejada. I darrere de la gegantona Laia de Barcelona entren la Laieta i la Laia de la Plaça Nova. La Laieta i la Laia. I en aquest moment entren les gegantes del Pi, la Elisenda petita, la Laia i la Elisenda gran. Laia del carrer Vallespí, que va encapçalada per la geganteta Quimeta del Raval i precedida de la Lola del Raval. Sí, senyor! I la copla, com sona! I la Maria, la neta de la Barceloneta. Endavant, aneu passant. Gegants del Pi, aneu avançant, les gegantes del Pi. I darrere de la Maria Laneta de la Barceloneta entra la Cati del casc antic i la Marieta de l'Ull Viu, les gegantes del casc antic. Fantàstic! I ara tenim aquí la geganta de Santa Maria del Mar, la reina de Saba. Les gegantes de Sant Pere de les Pueles, la Isabel, la geganta petita, i la Constança, la geganta gran. Donem la benvinguda a la geganta Mercè de Sant Jaume. I la geganteta del carrer de la Princesa, la Maria Loreto. Oh, que guai! La geganta borda de la Casa Caritat, o geganta del Corpus de Barcelona. Sí, senyor, amb els ciris. I tancant aquesta passejada de laies, la geganta de la ciutat, la Violant. Molt bé! Molt bé! Molt bé! Passejada de les laies de les festes de Santa Eulàlia 2020. Aquest acte que clourà les festes, demanem, sisplau, als geganters de la ciutat, si podeu moure la geganta, avançar. La geganta Laia es situarà aquí al costat de l'escenari. I procedirem al ball de Santa Eulàlia. Thank you.
Santa Eulàlia, en la versió llarga, obra del mestre Jordi León, que avui contem amb nosaltres aquí a la plaça. El mestre Jordi León, també un fort aplaudiment, i a la cobla Sant Jordi, ciutat de Barcelona, a l'escenari. I les gegantes i geganters i geganteres de la plaça Nova, del Pi, del Raval, de la Barceloneta, del casc antic, de Santa Maria del Mar, de Sant Pere de les Pueles, de Sant Jaume, de la Casa de la Caritat, de la Ciutat i la Laia de Barcelona. Bon final de festa i fins l'any que ve. Molt bé.